Bona tarda, soc en Carles Lombarte, president nacional de les Joves Cambres de Catalunya, i avui estem aquí perquè hem firmat un acord amb EAE Business School. Les Joves Cambres de Catalunya és una entitat que sobretot fomenta temes d'emprenedoria, la joventut i de crear canvis positius a la societat. Entenem joventut des dels 18 fins als 40 anys, una associació present a més de 120 països, i creiem que l'acord que hem fet avui amb EAE és molt important, perquè com tots sabeu estem en una situació de temps de crisi, i en temps de crisi un dels grans lacres que tenim és sobretot el tema de l'atur juvenil. I la millor manera que hi ha des de les Joves Cambres per combatre l'atur juvenil és mitjançant la formació, i és per això que hem fet aquest acord amb aquesta institució universitària amb l'objectiu de fomentar la formació en els joves i així ens poder ajudar a sortir de l'atur i de la crisi.